Avui us explicaré Oquino i les balenes. No sé si ho sabeu, però les balenes, cada any, quan arriba l'hivern, comencen una ruta migratòria. Se'n van des de les aigües gèlides de l'oceà Àrtic fins a les zones més càlides del sud. I en el seu recorregut es van aturant en diferents bahies per descansar, per jugar una mica o fins i tot per tenir-hi fills. I en una d'aquestes bahies les esperava sempre, sempre l'Oquino. L'Oquino seia ben asseguda i ben quieta damunt d'una roca i mirava cap a l'horitzó a veure si les veia arribar. I aquell any l'Oquino hi va anar acompanyada d'en Takumi, el seu fill que tenia 5 anys i que mai abans havia vist una balena. Van seure tots dos, van mirar l'horitzó durant una llarga estona i de cop i volta, allà a l'horitzó, van veure aparèixer unes balenes petites, petites, petites. Gairebé no se les veia, només se les identificava per l'aigua que treien, pel forat que tenen aquí les balenes, que és el seu nas per respirar, i treien així amunt amunt com si fos un volcà d'aigua. De cop i volta, les balenes es van anar apropant cap a la roca on hi havia en Takumi i l'Oquino. I una d'elles, mireu, va fer un salt enrere i va ensenyar tota la panxa blanca al Takumi i plof! Va caure damunt de l'aigua, aixecant-la tota i fent una gran escuma. Oh, en Takumi va quedar meravellat i li va dir a la mare: mare, mare, que podem nedar nosaltres com les balenes, per què no hi anem a viure aventures i aventures submarines i a passar-nos-ho la mar de bé? Aleshores la mare se'l va mirar, li va tocar una miqueta el caparró i li va dir: ai, estimat meu, les persones no podem anar a nedar sota l'aigua i a viure aventures com les balenes, perquè no podem respirar sota l'aigua. Però mare, jo vull... Sí, carinyo, és el mateix que tampoc podem volar pel cel, perquè no tenim ales. Així com les gavines volen amb les seves grans ales i són les nostres germanes voladores, les balenes neden per sota l'aigua i són les nostres germanes nedadores. En Takumi es va quedar molt trist. Ja li hagués agradat de viure grans aventures submarines i allò que li explicava la mare no li feia gaire gràcia, la veritat. Però aleshores la mare li va dir: però no et preocupis, Takumi, que t'explicaré una història de balenes que t'encantarà. I en Takumi, mireu, si hi havia una cosa que li agradava més que res en el món, era que li expliquessin històries. Així que va seure als genolls de la mare, va repenjar el pit aquí, en el pit de la mare, i va esperar a que comencessin les paraules màgiques. I així va ser. La mare va començar: vet aquí una vegada que hi havia una nena de 5 anys que sempre acompanyava a la seva mare a prop de la platja. La mare era bugadera i rentava la roba de les senyores més benestants, els quimonos, els llençols, les estovalles, tot allò que aquelles senyores a casa seva havien embrutat. Mentre la mare rentava, aquella nena només feia que jugar per la platja. Imagineu-vos, corria d'una punta de la platja a l'altra punta, jugava amb les petxines que trobava, mirava com els crancs naven d'un costat a l'altre i també feia castells de sorra i coves submarines plenes d'aigua. La veritat és que s'ho passava la mar de bé i sempre, sempre, quan arribava el capvespre, tornaven amb la seva mare cap a casa. Un dia va passar que la mare tenia molta roba per rentar i va estar netejant tot el dia. I quan el sol ja es va començar a pondre i havia acabat tota la feina, va començar a buscar la seva filla. Mireu, es va girar i no la va veure per enlloc. I va començar-la a cridar: filla meva, on ets? Filla meva, on ets? La nena no apareixia per enlloc i a la mare li va fer un salt al cor. Què li podia haver passat a la seva petita? Se'n va anar fins a les roques. No fos cas que la nena hagués anat fins allà a veure com trencaven les ones i va cridar: filla meva, on ets? Filla meva, on ets? No la veia per enlloc i ja començava a estar molt angoixada quan de cop i volta en el cel va aparèixer una gavina gran que volava i volava i li va dir: la teva filla juga en un mar de corall. La guarda la gran balena en una cambra de cristall. Com has dit, gavina, com has dit? La teva filla juga en un mar de corall. La guarda la gran balena en una cambra de cristall. Escolta, vine un moment, m'has d'ajudar. Vine, vine, gavina. I mireu, la gavina es va posar en una roca ben a prop de la mare. I la mare li va dir:
I com ho puc fer? On és? On és aquesta gran balena? I on puc trobar la cambra de cristall? Com ho puc fer per anar a salvar la meva filla? Ah, la gavina li va dir, la cambra de cristall es troba al Palau Reial de les Balenes, ben endins del fons del mar, i és fins allà que has d'anar si vols rescatar la teva filla. Però jo no puc respirar dins del mar. Si camino i m'enfonso, m'ofegaré. Com ho he de fer? Ah, li va dir la gavina, mar endins, camina tot hora, mar endins, si la vols tenir ben a la vora. Jo caminaria fins la fi del món, va dir la mare, però no sé com fer-m'ho per no ofegar-me. Aleshores la gavina li va explicar un secret. Mira, el que has de fer és això. Tu prepara't un llum i amb aquest llum vas caminant endins. Veuràs que no t'ofegaràs pas. I tu camina fins que trobis el Palau de les Balenes. I així ho va fer la mare. Se'n va anar cap a casa, va preparar un llum d'oli i corrent va tornar cap a la platja. I va començar a caminar. Mireu, al principi, quan caminava, amb el fanalet ben alçat, l'aigua només li arribava pels turmells, però a mesura que avançava, l'aigua li va pujar fins als genolls, després fins als malucs, més amunt de la panxa, per damunt del pit, per damunt de la boca i per damunt del nas. I al final, per damunt del cap. Però certament, tal com havia dit la gavina, la mare no es va ofegar perquè duia el seu fanalet. I va caminar. Potser va caminar tota la nit, o potser va caminar 3 nits seguides, perquè allà al fons del mar no es veu la llum del sol. Però el cert és que després de molt i molt caminar, de cop i volta va veure alguna cosa en la foscor. Va veure, quan s'hi va apropar de prop, un gran palau recobert de nàcar i ple de coralls de colors meravellosos. Amb el seu fanalet l'il·luminava i certament era preciós. I quan de cop i volta va girar-se, allà va veure la cambra de cristall. Dins la cambra de cristall jugaven tot de nens, i reien, i corrien, i jugaven a atrapar-se. I entre aquells nens hi havia la seva filla. Ella que la va cridar, «Filla meva! Filla meva!» Però era impossible que la sentís, perquè estava tancada dins aquella cambra. De cop i volta va sentir una gran veu. Un ésser li va passar per aquí al darrere i li va dir, «Tu qui ets? Què fas aquí?» La mare es va sobresaltar i aleshores es va girar amb el seu fanalet i va veure la cara de la gran balena. Era Iwa, la mare de les balenes, la mare del mar. I li va dir, jo és que he vingut a buscar la meva filla. Te la vas endur i la tens dintre aquesta cambra de cristall. Però jo l'estimo i vull que torni amb mi a la terra dels humans. I Iwa li va contestar, no hi ha res a fer. La teva filla ara viu amb mi i amb tots aquests nens al fons del mar. Però has de comprendre, va dir la mare, que jo sóc una mare que mai abandonaré la meva filla i faré tot el que sigui per recuperar-la. Així que només cal que em diguis què vols que faci i jo ho faré. Mireu, si una cosa va admirar Iwa d'aquella dona va ser la seva valentia i que hagués portat una mica de llum en aquell palau que era tan fosc i tan fred. I li va dir el següent. Com que has portat aquesta llum en el nostre palau que és fosc i fred, t'ajudaré a recuperar la teva filla. Si ets capaç de teixir un vestit que em vagi a mida amb els teus cabells, alliberaré la teva filla i podreu tornar a la terra. La mare es va quedar tota pensativa. Mireu, no tenia els cabells gaire llargs, els tenia just per aquí, per les espatlles, i va veure de seguida que amb aquell cabell no hi havia res a fer. Però jo no puc fer un vestit amb el meu cabell, mira que poc que en tinc. No et preocupis, va dir Iwa. Et donaré aquest ungüent fet d'oli i ambre, i quan t'hagis quedat sense cabell, et fregues ben bé i et tornarà a créixer. I amb això em podràs fer el vestit. I no li va haver de dir 2 vegades que la mare, de seguida, va començar a tallar-se els cabells i a teixir un vestit per una balena que era enorme.
Al cap d'una setmana, Iwa va anar a veure com anava el seu vestit i li va dir, com portes el vestit? Ella li va ensenyar el tros que havia teixit, que tot just feia 1 metre per 1 metre. Això em va molt petit. Em sembla que encara et queda molt per acabar. I era veritat, perquè teixir un vestit tan gran per una balena era molt lent i els cabells havien de créixer amb aquell ungüent. Però la mare no es va rendir mai. Mireu, tallava i teixia, tallava i teixia. Però van començar a passar els dies i les setmanes i els mesos. I els mesos es van transformar en anys. I anava passant el temps, fins que, quan van haver passat 15 anys, la mare ja tenia un vestit prou gran per la balena. I el dia que la balena Iwa va arribar i va dir, a veure com tens el meu vestit, li va ensenyar i efectivament Iwa se'l va emprovar i va dir, em va perfecte, ara compliré la meva promesa. I dit això, va alliberar la seva filla. Ah, però la filla s'havia fet molt gran. Ja era tota una dona, havia crescut en aquell palau de les balenes. Però així que va veure la seva mare, el cor se li va il·luminar. Totes dues es van reconèixer i van córrer una cap a l'altra per abraçar-se ben i ben fort. Aleshores, Iwa va encomanar a 2 dofins que les acompanyés fins a la mar, fins a casa seva. I així va ser com aquelles dues dones, la mare i la filla, van poder tornar a casa seva. Els dofins i la balena Iwa mai van oblidar aquelles dues dones meravelloses. I cada any, cada any, cada any, quan feien la ruta migratòria cap al sud, s'aturaven a la seva bahia per veure si estaven bé. Mireu, quan va acabar aquesta història, en Takumi era ben adormit i l'Okino va mirar cap a l'horitzó per veure si veia les seves amigues, les balenes, els dofins i, sobretot, per veure si veia Iwa, la balena, mare de tots els mars. I conte, conte, aquest conte ja s'ha acabat. I mireu, aquí el teniu, aquest Okino i les balenes. Espero que us hagi agradat i que tingueu un molt bon dia. Adeu, adeu!